Bueno, pues seguimos con la próxima. Ahora me toca de modelar. Ya me he quitado. Con Andrea Graus y Oliver Ochadel, de Historia de la Ciencia, y bueno, ya los conocéis. Sobre el tema de agència o l'agency dels astres, nens y animals. Bueno, la verdad es que a mí lo de la agencia veo que es un tema como muy recurrente. Yo no es una cosa que no he usado prácticamente nunca. Y he visto que hoy cuando se hablaba habitualmente del tema de agencia. Y bueno, para los ignorantes como yo sobre este tema, me gustaría que me explicáis un poco qué es, cómo lo podemos traducir al español, si tiene traducción, y después un poco si está como de moda. Lo digo porque estaba pensando, a ver, una palabra en inglés que ahora se ponga de moda, pero que antes se llamaba de otra manera, y se me ha ocurrido lo de CEO. Antes todo el mundo era el director de la empresa, el director o el no sé qué. Ahora hay que decirle CEO. Y no sé si esto es lo mismo, si es que se ha puesto de moda y ahora tenemos que usarla o qué. Venga. Gràcies, Juan, i bon dia a tothom. Agency, ho hem posat ja en anglès també perquè no té una traducció oficial, no? És a dir, nosaltres parlem d'agència o d'agència i ens entenem, no? Perquè estem en aquest context de la investigació, però si tu vas a buscar el diccionari del IEC o la RAE no trobaràs la definició d'agència, no? Tal com l'estem entenent quan parlem d'agency. I per això hem triat deixar-ho en anglès, no? Tot i que evidentment podem canviar de terme. I diguem que es pot definir, o sigui, hi ha moltes definicions, però grosso modo es pot definir com aquesta capacitat per actuar. Diguem que els investigadors utilitzem aquesta paraula, no està familiaritzada dins de la societat, però això no vol dir que no tingui un impacte en el nostre dia a dia o que estigui d'alguna forma, jo crec també com predestinat a tenir-lo en el món quotidià. I posaré l'exemple de, per exemple, la psicoanàlisi, és a dir, que com conceptes que s'utilitzaven des de la ciència, des de l'acadèmia, han acabat també penetrant realment la forma de ser, de pensar en el món de molts de nosaltres, no? És a dir, conceptes que ara ens semblen molt evidents, de complex, d'inconscient, de repressió, també eren conceptes que eren estranys, com aquest concepte d'agency, però que han acabat formant part del dia a dia de tots nosaltres, siguem o no psicòlegs, psicoanalistes, etc. I això és una qüestió que va estudiar un psicòleg social, Serge Moscovici, i va veure com durant la segona meitat del segle XX tots aquests conceptes del psicoanàlisi s'acaben apropiant. Segurament podem suposar, no se sap encara, que amb el concepte d'agency acabarà passant alguna cosa similar, s'acabarà incorporant una traducció oficial en les nostres llengües i s'acabarà utilitzant d'una forma molt més extensa i no només en aquests àmbits de la història, la filosofia, la sociologia. Des del meu punt de vista, aquest concepte d'agència és especialment rellevant si estem parlant d'aquests conceptes, d'aquests subjectes que dèiem abans subalterns. Abans parlàvem de dones de gènere, de discapacitat, en el meu cas de la infància, de nens i nenes, perquè al final són subjectes que molts cops se'ls ha negat aquesta capacitat d'actuar, aquesta agència, perquè sempre s'han considerat al llarg de la història més com subjectes passius que no tenien fins i tot una certa voluntat, una certa capacitat d'acció. I a més és una imatge que en el cas de la història de la infància durant moltes dècades encara ha perdurat aquesta imatge del nen dependent, del nen passiu, i per tant la agency d'aquests infants no era una qüestió que fos interessant estudiar o que es veiés com un tema important. Parlem dels nens, en el títol hem posat l'agency dels altres, i parlem dels nens en aquest cas, en aquest sentit de l'altre, en aquest sentit també de l'alteritat, que de nou és un concepte acadèmic que potser no és prou inclusiu en aquest sentit, però justament perquè el nen sempre hi ha aquesta contraposició a l'adult, és a dir, molts cops s'ha pensat el nen com l'altre de l'adult i al final l'adult és la figura amb la qual es pensen, es mesuren totes les coses, el món, per dir-ho així, està fet a la mesura
de l'adult, i això és un reflex que també veiem en la història. I quedava molt clar també quan es parlava del gènere, no? És a dir, existeix el que diem com un subjecte històric universal, que a més, doncs, com s'explicava abans, doncs, normalment és un subjecte home, suposadament blanc, també suposadament europeu, cultivat, i en canvi si ens focalitzem en aquests subjectes com el nen, com la nena, com la dona, com el discapacitat, el que veiem és que a nivell històric doncs, es genera, no?, com una tensió en relació a aquest subjecte històric universal, i per tant això també ens permet abordar altres qüestions o veure-les des d'un altre punt de vista. Sí, bueno, buen día. Es verdad que bueno, este concepto de agency es muy difícil de traducir, por eso lo dejamos en inglés. Es cierto que bueno, en muchas disciplinas, ¿no?, en historia, sociología, antropología, ¿no?, se habla y se hablaba mucho ya de la agency en las últimas décadas, ¿no? Y creo que bueno, la genealogía es compleja. Un origen puede ser, ¿no?, la Actor Network Theory, ¿no?, de Michel Caillon y de Bruno Latour, ¿no?, de los años 80, ¿no?, que tenía mucho impacto en muchos ámbitos. Y bueno, es una idea que bueno, todos los objetos, no solo los seres vivos, sino también los objetos, ¿no?, y tienen una agency, ¿no? Latour habla del parlamento de los objetos, ¿no? Para recordarnos y bueno, no solo el ser humano, sino bueno, también esta mesa, el micrófono, todo tiene su influencia, ¿no? Y su ejemplo más famoso quizás es la pastorización, ¿no?, de Francia, ¿no?, a finales del siglo XIX, ¿no?, y donde explica de manera muy convincente, ¿no?, que incluso bueno, los microbios tenían un papel clave, ¿no?, en esta pastorización de Francia. Entonces de lo que estamos hablando es de una cierta democratización, ¿no?, de dar voz y papel a otros actores, ¿no?, más allá de los hombres blancos, ¿no? Estoy pensando este pobre hombre blanco que recibe una paliza aquí, ¿no?, en cada sesión, pero se lo merece, por supuesto, ¿no? Pero bueno, y en mi caso en concreto, ¿no?, estamos hablando de los Human Animal Studies, ¿no?, que están muy en auge en las últimas décadas, sobre todo bueno, a partir del nuevo milenio, ¿no? Pero en esta concepción, sí, bueno, los animales son mucho más que meros objetos, ¿no? Y mucho más que solamente víctimas, ¿no?, de los objetos para comer, ¿no?, para utilizar, ¿no?, para aprovechar del hombre, ¿no? Esta idea de la agency de los animales, ¿no?, nos ayuda también de replantear un poco esta oposición tan firme, ¿no?, que tenemos en la cabeza, ¿no?, entre naturaleza y cultura, ¿no? Y nos recuerdan que bueno, tenemos una relación bidireccional, ¿no?, con estos otros seres vivos, ¿no? Es decir, bueno, la idea de la agencia va mucho más allá que los animales, sí, bueno, tienen planes y los ejecutan, ¿no? Es que la agencia se ve, no es que, bueno, hay seres humanos que tienen agencia y ahora hay animales que también tienen agencia, no, va más allá, ¿no? Es que hay una red de relaciones, ¿no?, entre todos estos actores, de estos agentes en un sistema dinámico, ¿no? Eso es si queremos entender el mundo en su complejidad, lo tenemos que dar cuenta de estas redes, ¿no? Y
y que desarrollamos nuestra visión hacia un mundo multiespecie, ¿no? Esa es la idea. Y bueno, cuando vas a un congreso de los Human Animal Studies, ahí no se habla de animales y de hombres, ¿no? Ahí se habla de human animals y de non-human animals, ¿no? Esas son las dos categorías principales, pero todos son animales y así es la democratización, ¿no? De lo que hablaba, aunque hay que decir que, bueno, hay mucho debate, ¿no? Eso no es el final, sino el inicio, ¿no? Dentro de los Human Animal Studies, ¿qué exactamente quiere decir este concepto de la agency? Poco a poco me queda claro. Bueno, más o menos ya lo has hablado, pero entiendo que por vuestro título los niños y los animales tienen agency. Y es así, ¿cómo lo descifráis? Vale. Sigo. Bueno, los animales no hablan, ¿no? Con los niños no hablan de manera que les podemos entender, ¿no? Y aquí, bueno, tenemos el problema epistemológico, bueno, principal, ¿no? ¿Cómo se puede saber qué quieren estos animales, qué sienten y, bueno, qué odian, ¿no? Y que siempre hay este peligro que estamos cayendo en antropomorfismos, ¿no? Que estamos recibiendo a estos otros seres, ¿no? A través de nuestra visión del mundo, ¿no? Y claro, bueno, este peligro siempre existe y, bueno, hay que vigilarlo, hay que controlarlo al máximo posible. Pero, bueno, es una apuesta de los Human Animal Studies, ¿no? Gracias a los avances, ¿no? en la zoología y sobre todo en la etología, ¿no? Cada vez más entendemos el comportamiento social de los animales es muy complejo, ¿no? Que puede ser el caso más conocido es lo de la primatología, ¿no? Las estrategias de algunos chimpancés dentro de su grupo social, ¿no? para llegar al cima de la jerarquía del grupo, ¿no? Hay los estudios muy famosos de Frans de Waal, ¿no? De estas comunidades de chimpancés, de bonobos, ¿no? Donde hay mucho maquiavelismo, también hay mucha empatía, ¿no? Es otra vez el comportamiento es complejo, ¿no? Entonces, bueno, los animales tienen agencia, bueno, puede ser importante como punto de partida de admitir nuestra ignorancia, ¿no? El hecho que no entendemos muchos aspectos del comportamiento animal no es decir que ellos no tienen agencia, ¿no? Sino más bien que nosotros no sabemos cómo descifrarlo, ¿no? Es otra cosa, ¿no? Un libro de este primatólogo Frans de Waal de 2016 se llama, ¿no? Are we smart enough to know how smart animals are? ¿Vale? Bueno, somos lo suficientemente listos, ¿no? para saber qué listos son los animales, ¿no? Y creo que, bueno, ese es un poco el punto, ¿no? También de invertir la perspectiva y esta jerarquía epistemológica que siempre mantenemos, que somos, por supuesto, más listos que los animales. Jo crec que els animals i els nens de fet estan molt relacionats també per un tema que és que els nens durant molts segles se'ls considerava que formaven part d'un estat precivilitzador, no? I per tant estaven com més a prop de l'animal, no? que de l'adult, i fins i tot a nivell de la psicologia doncs, també tenim la psicologia comparada, no? Que parteix d'aquestes relacions diguem-ne d'element infantil a través de també elements dels ximpanzés i com s'han fet aquestes comparatives. En aquest sentit, doncs, els animals i els nens durant molts segles s'havien de domesticar, no? En aquest sentit més pejoratiu del terme domesticar, i més tard, en el cas dels nens, civilitzar. I tu, Oliver, parlaves que el perill
és aquest el perill d'antropomorfització dels animals. Jo crec que en el cas dels nens un perill que encara existeix és aquesta idea de pensar la infància com el futur, no? I de projectar-la realment cap a aquest futur, perquè des d'aquest punt de vista l'agència dels infants també és una cosa que realment es projecta, no? Es projecta com una cosa que va més cap al futur i que no té com un impacte en el present, que realment és una agència que vindrà més tard. Aquesta visió de la infància com una forma esperançadora de veure la societat del futur doncs va començar a principis del segle XX, no? Que és un moment històric on el nen es posa com a eix vertebrador de moltes reformes socials, educatives, científiques, i on els nens, o més aviat algunes, certes classes de nens i nenes de certes condicions socials, se'ls va començar a atribuir aquesta missió com de futurs ciutadans, i les seves accions, la seva voluntat, en definitiva la seva agency, estava destinada a alimentar aquesta idea del futur ciutadà. Ara bé, concebre la infància únicament o per damunt de tot com el futur de la societat significa fomentar aquesta visió que jo crec que és molt paternalista de la infància, on realment el nen és com aquesta base que hem de modelar entre tots, entre tots els adults, per cimentar el que serien les estructures socials. En aquest sentit, concebre els infants només en relació al futur o gairebé sempre en relació al futur significa realment negar el seu rol i les seves contribucions en el present. En el món acadèmic, últimament, els últims 10-20 anys, hi ha hagut aquest auge de camps d'investigació, com ara els anomenats Childhood Studies, que han servit per mostrar que els nens també són actors, autors, agents i que tenen una autoritat social en el present, en el seu dia a dia, i en altres paraules que la seva agency no només es projecta cap a aquest futur, sinó que actua sobre la nostra realitat social i que és un potencial pel canvi. I des d'aquest punt de vista el que el nen fa, el que el nen o la nena viu, té un valor en si mateix. No cal pensar-ho en relació a l'adult o no cal pensar-ho en relació al futur per posar-ho en valor. I jo crec que aquest canvi de perspectiva és justament important per concebre el nen ja com un membre de ple dret en la societat, que és una cosa que cada cop ens sembla més evident però és relativament moderna. Entonces entiendo que como historiadores, ¿cómo reconstruir la agencia de animales y del pasado? ¿Cómo se hace esa reconstrucción desde el presente? ¿Solo se hace un paralelismo? ¿O cómo se reconstruye esa agencia de animales y del pasado? També, de nou, hi ha molts paral·lelismes entre nens i animals i per això també em semblava que era una bona sessió per parlar d'aquest tema. Abans l'Oliver comentava la dificultat del llenguatge. El debat de si els animals tenen llenguatge és un debat a part en si mateix, però diguem-ne que com a mínim no tenen un llenguatge com el nostre, escrit, etc. I amb la infància passa alguna cosa similar. La primera infància, als 0 als 5 anys, també hi ha aquesta absència del llenguatge escrit o fins i tot una etapa, fins i tot l'absència del llenguatge oral. Això ha suposat encara més pegues des del món de la història, que molts cops s'ha basat en utilitzar fonts textuals. Ja en el cas del gènere, a la taula que hem fet sobre el gènere s'ha estat comentant molt totes aquestes dificultats per trobar traces de les dones, perquè també molts cops no han deixat fonts escrites o senzillament no eren fonts que es consideressin, o sigui, que s'havien de mirar a través de l'absència, més que no la presència. I en el cas dels nens passa alguna cosa similar, hem de buscar altres estratègies. Tenim amb la Violeta una col·lega, una anglesa que es diu Olivia Formby, que estudia com l'agència, per dir-ho així, dels nadons en el cas del segle XVIII a través dels tractats que parlen de quan als nadons els hi surten les dents i com això d'alguna forma és una forma també de comunicació d'aquests nadons i com aquí es pot accedir a la seva consciència, que és una cosa que quan hi ha una absència d'eines lingüístiques al llenguatge és molt difícil, també com parlava l'Oliver, accedir al que seria, per dir-ho així, una consciència animal. A més, tenim la qüestió de que fins fa poc les fonts
que sí que podem disposar escrites per nens, tampoc es consideraven fonts històriques de valor. Jo crec que potser això ha anat canviant també a través de casos molt populars, no? Com per exemple el diari d'Anna Frank, que al final també és com una font popular però que també és una font històrica i que ens ha donat com una idea de que el testimoni dels nens i les nenes ens poden aportar una visió absolutament també diferent dels fets històrics i que els hem d'anar incorporant mica en mica. I al mateix temps aquesta escassetat de fonts primàries escrites ha fet que els historiadors es focalitzin en altres fonts que també ens ha ajudat a adoptar perspectives potser més innovadores, no? De les fonts de la cultura material, de la cultura visual, les joguines, la roba infantil, els contes, les pel·lícules, no? O sigui, tots aquests productes culturals que tenen a veure amb la infància, que ens parlen també de la seva realitat, del seu temps. I al final recuperar les veus i les experiències dels infants, com parlàvem abans en el cas dels discapacitats, de les dones, és crear també aquesta història més inclusiva, on el nen ja apareix també com l'actor, com l'autor també de les seves històries que existeixen i ens permeten crear històries encarnades, no? Més de carn i ossos, que no es basen en nocions abstractes de la infància, no? Perquè molts cops la història de la infància s'ha fet a partir de les idees de la infància, de les institucions infantils, etc., però molt poques vegades se'ns parla, no? De nens i nenes de carn i ossos, i per tant aquesta idea de la història encarnada de la infància és poc habitual i és difícil, però mica en mica jo crec que hauríem d'avançar també, no? De la mà d'aquesta idea i d'alguna forma reivindicar el nen i la nena com a subjecte històric de carn i ossos i no només a través de les idees que en tenim. Bueno, los animales no hablan, por eso son difíciles de entender, pero aún más difícil son los animales muertos, ¿no? ¿Qué podemos decir de ellos? Pero en realidad sí, en estos Human Animal Studies y en hay una vertiente histórica importante. Sí, hay este intento de reconstruir vidas de animales muertos, ¿no? Y bueno, yo en mi investigación he intentado de sumarme a esta metodología, ¿no? Y estoy, escribiendo la biografía de un elefante que se llama Avi, ¿no? Que vivía en el zoo de Barcelona entre 1892 y 1914. Y sí, ¿cómo podemos saber algo de sus experiencias que no sea una proyección de todos los artículos de la prensa que había, ¿no? Porque fue un elefante muy, muy famoso, la primera estrella del zoo, ¿no? Entonces fuentes hay, ¿no? Pero es claro, es siempre el ojo humano, ¿no? Y claro, como historiadores, tenemos un poco formación, ¿no? Para leer las fuentes de otra manera para llegar a esta realidad del elefante mismo, ¿no? Por ejemplo, hay artículos que hablan que no le gustaba el nuevo cuidador, ¿no? que le asignaron y entró en una huelga de hambre, ¿no? Este elefante Avi dentro del zoo y consiguió que le devolvieron, ¿no? Que regresó el cuidador de antes, porque sí, los elefantes se acostumbran mucho a sus cuidadores, entonces es importante para ellos de tener la misma persona, ¿no? Eso es un ejemplo, ¿no? Si rascamos, sí podemos a lo mejor encontrar esta agency, ¿no? O como mínimo, ¿no? Eso es un debate
en los New Millennium Standards, resistencia, ¿no? Y puede ser, bueno, resistencia ni siquiera en mayúscula, sino en minúscula, ¿no? En el día a día, ¿no? Que sí, tenemos que buscar otras fuentes, como decía Andrea, ¿no? La cultura material, visual, y en mi caso, ¿no? Como era tan popular este elefante, ¿no? Había, por ejemplo, más que 70 tarjetas postales diferentes, ¿no? Y yo cogí estas tarjetas y las enseñó a una etóloga, ¿no? De elefantes de hoy, ¿no? Para mirar, ¿no? qué le parecía el aspecto físico del elefante y que le podía ocurrir, ¿no? Y hablaba horas y horas con esta persona, ¿no? Mirando las tarjetas, y estaba alucinando lo que ella podía deducir, ¿no? De estas tarjetas, ¿no? Para dar un ejemplo, ¿no? Tenía manchas blancas, ¿no? En la espalda y también en la cabeza, y su interpretación es, bueno, eso puede ser porque se tumbaba, ¿no? Por las noches en su casa, y eso nos digo algo, porque los elefantes no tienen que tumbarse para dormir, pero si lo hacen, se sienten cómodos, ¿no? Y tienen la confianza que se pueden levantar de nuevo, ¿no? Y eso, bueno, es que bueno, seguro que estaba mal en muchos sentidos en el zoo, pero no del todo, ¿no? Se ve también en las tarjetas postales que tienen glándulas, ¿no? Al lado de la cabeza, y sí, salen secretos, ¿no? Y eso es indicativo, ¿no? Que ahí que fue muy, bueno, que su estado de ánimo estaba cambiando, ¿no? Que estaba excitado o alterado, lo que sea, ¿no? Puede ser positivo o negativo, ¿no? Alegría o emociones negativas, pero y a veces son seco, entonces este secreto parece blanco, entonces, pero así se puede deducir un poco, bueno, la vida emocional de este elefante, ¿no? Con la veterinaria del zoo miramos el esqueleto, ¿no? del elefante ave, que por cierto está expuesto ahora en una exposición en el Museo Martorell, en el Parque de la Ciutadella, ¿no? En una exposición que se llama Natura o Cultura. Y bueno, miramos si padecía de artrosis y no, y el desarrollo de su esqueleto normal o insuficiente, ¿no? Se puede deducir, bueno, la alimentación era suficiente o no, ¿no? Y ahora incluso quieren sacar ADN del esqueleto, ¿no? Para ver de dónde venía este elefante, ¿no? ¿De India, de Sri Lanka, de Tailandia? No sabemos, ¿no? Entonces, con este intento interdisciplinar, ¿no? Se puede intentar de reconstruir, ¿no? La vida de este elefante, ¿no? No siempre va de agency, ¿no? Muchas veces es solo reconstruir experiencias, ¿no? de estos animales, ¿no? Hace un año tuvimos una colega belga aquí en nuestro seminario, Violette Puyard, que es una pionera en esta reconstrucción de vidas de animales, y nos habló del zoo de Londres y de escapadas de animales, ¿no? En el zoo, y queda claro que, bueno, hay un caso de un orangután, ¿no? que tiró una maceta, ¿no? A través de del ventana del techo, ¿no? Para escapar. Pero si reconstruimos todo eso, está claro que esta orangután estaba planteando esta escapada, ¿no? Esta huida desde hace tiempo, no fue algo espontáneo, ¿no? Planeaba con tirar la maceta y todo eso. Es decir, bueno, que bueno, como decía antes, ¿no? Capacidad cognitiva, ¿no? Puede ser mucho más complejo
de lo que pensamos, ¿no? Y repito, es también una oportunidad para un trabajo interdisciplinar, ¿no? Historiadores con etólogos, veterinarios, zoólogos, lo que sea, ¿no? Y por eso me fascina este trabajo. Bueno, yo no conocía mucho el tema este del elefante, pero seguro que muchos de aquí hemos conocido el tema del copito de nieve. Y yo recuerdo de pequeño haber ido y te daba una cierta pena porque se ponía espaldas a ti. Es que estaba cabreado el copito de nieve, estaba harto ya de... Y no sé si recordáis algunos, si habéis ido al zoo cuando eran... Pero se ponía siempre de espaldas, además se enfadaba. Y ahí me viene qué relación tiene eso con los derechos de los, en el caso de los animales o de los niños, con respecto al tema de la agencia. Sí, copito de nieve, seguro, bueno, que tenía agency, ¿no? Que reaccionaba de manera que tenía estados de ánimos muy particulares, creo que no queda duda. Y de hecho sí, como sabéis, la legislación está cambiando, ¿no? En algunos países, ¿no? Algunas especies, ¿no? Ya tienen derechos, ¿no? Sobre todo los antropomorfos, ¿no? Como los gorilas y otros, ¿no? Que ya hay jueces que dicen, bueno, no se pueden, bueno, encarcelar, ¿no? En un zoo, ¿no? Había un caso en Argentina en 2015 donde una jueza decía, bueno, este orangután no puede seguir en el zoo, ¿no? Eso es una persona no humano, ¿no? Y tiene que ser liberado, ¿no? Y el orangután salió del zoo a un santuario, ¿no? Pero fuera de las vistas del público, ¿no? Aunque está claro, bueno, que otra vez agencia no es lo mismo que tener derechos legales, ¿no? Yo creo que es hablando de eso, de derechos y de agency, que lo tenemos claro, que bueno, no estamos hablando meramente de animales como representantes de especies, sino de individuos, ¿vale? Por eso hacemos este trabajo de escribir biografías como fueran seres humanos, ¿no? Y que tienen un carácter, una personalidad como Floquetineo, que seguro muy diferente a otro gorila, ¿no? Se puede liberar los animales de los antropomorfismos, ¿no? Eso es, repito, muy difícil, ¿no? Muchas veces, bueno, en los circos y sobre todo en los zoos, ¿no? Los animales sirven para entretener al público y nosotros, los medios, nos inventamos todo tipo de historias, ¿no? Ah, qué chulo, qué mono, qué adorable, ¿no? Ahora tiene comida y después se va a casa, ¿no? Y todo eso. Y eso tenemos que reflexionar o cambiar también. Eso dicen los grupos animalistas, ¿no? Que, bueno, eso es parte de un capitalismo, ¿no? De entretenimiento, ¿no? De vender la vista y la experiencia con estos animales y eso a lo mejor no se puede continuar. Es la crítica de los zoos que conocéis. En el cas dels nens, bé, doncs, diguem-ne, la qüestió de si els nens tenen drets doncs, bueno, forma part, no?, d'aquests processos de democratització del segle XX, però jo crec que també l'interessant és pensar que si els nens tenen drets també significa que tenen deures, no?, que és una qüestió que també està legislada i de la qual tampoc es parla tant, no? Tots coneixem drets, no?, relacionats amb el treball infantil, amb l'educació obligatòria, etc., però tots aquests drets infantils impliquen que també els nens tenen una responsabilitat, no? Tenen uns deures
En aquest sentit, doncs, per exemple, l'educació obligatòria significa que el nen també té com aquest deure de participar d'aquesta escolarització, que li suposa també no poder entrar en el món del treball fins a una certa edat, etc. No? En l'àmbit familiar igual, també s'ha legislat sobre el fet que el nen té el deure de respectar els seus pares, fins i tot en alguns països d'obeir-los. No? Sabem que no és fàcil, vaja, que un nen no pot separar-se dels seus pares per voluntat pròpia, i això té a veure amb el dret de que el cuidin, de que la seva família, però també amb aquest deure, no? De formar part de la família. Jo pensava, vaig estar llegint un temps en el cas dels animals, que també, sent totalment desconeixedora d'aquest tema, el que vaig estar llegint és que a l'edat mitjana també es van crear alguns judicis, no? Contra animals en granges, per exemple, no? Si un porc atacava a un nadó i aquest nadó acabava morint, doncs es podia fer un judici que afectava al porc i evidentment a l'amo del porc, i que moltes vegades significava acabar matant aquest animal. I també tenia a veure amb aquesta idea de que hi havia com una responsabilitat, no? No era només la responsabilitat de l'amo, sinó també la responsabilitat que tenia l'animal. I és una cosa que jo crec que també projectem ara en el cas dels animals. Pensava en el cas dels ossos dels Pirineus, no? Que es van anar introduint i que després van començar a matar, no sé si ovelles o no sé què mataven, i que hi va haver tot un debat de què hem de fer, no? Amb aquests ossos, perquè al final té a veure amb aquesta percepció de que també hi ha com una responsabilitat animal. No? És a dir, el resum del que volia dir en aquest sentit és que al final aquesta agència no és un lliure albir, no? Sense control, sinó que realment està emmarcada, no? En unes normes socials, en unes lleis, i que per tant sempre està una mica sotmesa a drets però també a deures. Yo creo que esto de la agencia ya me viene de lejos entonces. Pues voy a tener una anécdota. Yo cuando hacía la mili había una garita, ¿sabéis lo que es la garita? Es donde están los soldados metidos. Pues estaba condenada a no haber nadie porque se había suicidado un tío y habían juzgado a la garita. Entonces igual ya tenía agencia la garita. Bueno, entonces para acabar es la última pregunta. ¿Os parece entonces que esta agencia es un poco elitista, si queréis, de moda? ¿Cómo veis esa cuestión? ¿Y cómo acabó lo de la garita? ¿Se demolió Galita? No, se le juzgó y no podía entrar nadie a la garita. Pero no se demolió ni nada. No, se quedó allí, no había nadie nunca. Muy curioso. És un tema elitista, bé, depèn de com es miri, no? És a dir, jo crec que sí que està, diguem-ne, predestinat d'alguna forma a formar part del debat cada cop més popular, familiar, del dia a dia de tots nosaltres, i a part ens ajuda a pensar moltes coses que les quals estem tots familiaritzats i que passen al present, com són els moviments, per exemple, contra el canvi climàtic, que són uns moviments que serien com un exemple actual d'agència infantil. En aquest cas m'agradaria fer una relació amb la meva pròpia recerca, que tampoc potser no és tan evident, però no l'explico, no? Que és que, com tots sabem, la persona que ho representa, no, Greta Thunberg, va començar les seves protestes amb 15 anys, ara ja en té 22, però sempre ha tingut un aspecte molt infantil. No crec que sigui deliberat, però sempre ha semblat més jove del que realment és, i a mi el seu cas em fa pensar en els casos de nens prodigi que jo estudio, perquè en aquests casos tant els pares com els mànagers hi havia un intent deliberat de que aquests nens semblessin sempre més joves del que eren, no? Els vestien amb robes més infantils dels que tocaven, els feien pentinats també infantils, que era una forma d'allargar cada cop més la carrera del nen o de la nena prodigi. Jo crec que el fet de que Greta Thunberg tingui aquest aspecte infantil també ha ajudat molt, de forma deliberada o no, a crear aquesta associació entre moviments del canvi climàtic i infància, que realment tampoc és una associació tan evident com ens sembla, no? Perquè haurien de ser els nens que s'estan preocupant, pel que sembla, per sobre de tot d'aquesta qüestió. I d'altra banda, diguem-ne que atribuir agència als infants, preocupar-nos-en, és una forma, jo crec, també per sortir
d'aquesta perspectiva dominant del món, que és la perspectiva adulta. Adoptar un altre punt de vista, el del nen, el de la nena, resulta il·luminador en molts aspectes, i des dels estudis culturals de la infància s'han inventat un altre terme, que també ja no té traducció, no? Que és el terme de childism, i que bé, jo no sé, o sigui, aquí no, ni agència és impossible de traduir, però ja, imagino ja l'entenem. Childism al principi referia com una mena de racisme, és a dir, com el prejudici o la idea que pot existir un prejudici, una discriminació envers els infants, però mica en mica aquest concepte s'ha anat reconceptualitzant, s'ha anat una versió més positiva, i els nous punts de vista sobre aquest concepte apunten al fet que entendre l'experiència dels nens i les nenes des de la seva perspectiva, no? Mirar el món mitjançant el prisma de la infància, permet construir nous imaginaris socials que són més rics i més inclusius. No? És a dir, posar-nos realment des del punt de vista de l'infant ens permet qüestionar les normes, els sistemes que parteixen únicament o majoritàriament d'aquesta perspectiva adulta, i que a més, com hem estat discutint al llarg de tot el dia, no és una perspectiva adulta inclusiva, no? Perquè es refereix sobretot a una classe adult, en general un mascle amb capacitat, per dir-ho així, i que té les qüestions que serien el biaix de gènere, etc., estan molt presents. En aquest sentit, la perspectiva, adoptar aquesta perspectiva a la infància també forma part d'una riquesa que podem fomentar. No creo que el tema de los animales es un tema elitista o secundaria. Tenemos que convivir con los animales. Nuestra fortuna como especie está muy relacionada con la fortuna de los animales, ¿no? Todos lo sabemos. Tema de las epidemias, pérdida de biodiversidad, ¿no? Es nuestro propio interés, ¿no? De cuidar a los animales y de entenderlos mejor, que son seres complejos, que sufren, que juegan, se divierten, etcétera. Hacer justicia con los animales, bueno, puede parecer muy difícil o imposible, ¿no? Si estamos pensando en los billones de animales, ¿no? En granjas industriales, por ejemplo, ¿no? Que comemos después. Pero el tema es sobre la mesa y no desaparecerá, ¿no? Eso es cierto, ¿no? A lo mejor habrá que ver las múltiples crisis, ¿no? Que vimos ahora, lo del cambio climático, ya decía Andrea, ¿no? Pero también la pérdida de biodiversidad de manera más holística, ¿no? Y a lo mejor ayuda contar con la agencia de los animales, ¿no? La noticia de la semana pasada, ¿no? Creo que era Trump, ¿no? Versus los museos del Smithsonian, ¿no? Y yo leí el orden de Trump, ¿no? Donde hablaba de todos los museos del Smithsonian, y está también el National Zoo, ¿no? De Washington, que es parte del Smithsonian, ¿no? Y no se dice nada más, ¿no? Pero sería interesante de ver si las guerras culturales, ¿no? Sobre o contra la diversidad, ¿no? Que está llevando Trump, ¿no? Contra el recrudecimiento del colonialismo, ¿no? El racismo, etcétera, ¿no? Que tiene que desaparecer de los museos de los Smithsonian, ¿no? Es toda la gloria americana, ¿no? Si eso se extiende también, ¿no? a los animales, ¿no? Y contra esta nueva sensibilidad hacia los animales, ¿no? Y que a lo mejor, eso impacta también a los Human Animal Studies. Eso ya veremos. Sí, bueno, si tenéis alguna pregunta. Dues preguntes. Enhorabona per la sessió. Dues preguntes ràpides. L'una, des de la meva ignorància, a vegades utilitzem el terme, almenys jo, d'agència o agency, sense saber ben bé totes les connotacions que pugui tenir. Aquesta agència és voluntària, involuntària, racional, irracional, conscient, inconscient. Agència ho inclou tot? Primera pregunta. I la segona és, a l'hora del mètode, heu dit l'utilitat que té el mètode, entre cometes, biogràfic, no? D'animals. M'ha vingut al cap una biografia que he sentit fa poc sobre el perro Paco, que jo no sabia que era un gos que voltava a Madrid a finals del segle passat i que té una estàtua fins i tot, un gos superfamós, jo no ho sabia.
Clar, això és un mètode. Però l'altre mètode, que també el vaig veure la setmana passada en un congrés de la Societat Francesa d'Història Urbana, on hi havia un especialista en història d'animals i parlava de la ciutat com a hàbitat d'animals i utilitzava com a mètode la norma. És a dir, estudiar la normativa que regulava la presència dels animals a dins de la ciutat, més enllà del zoo, més enllà que sigui un espectacle, tota la norma que envolta la presència d'animals a la ciutat com una forma d'estudiar aquests animals dins de la ciutat i no sé fins a quin punt d'estudiar una agència inconscient dels animals dins d'aquesta ciutat. No sé, són les dues preguntes. Respecte als nens, suposo que també hi hauria normes. Recordo fa poc aquella ordenança del síndic municipal del joc a les places, que va dir en una plaça que ara podien jugar a futbol a dins de les places, que estava prohibit i no, que els nens tenien dret a jugar a dins de les places a futbol. Seria una altra forma d'agència, suposo. Vols acumular comentaris? Muchas gracias por la pregunta. Agencia voluntaria, no voluntaria, bueno, eso es parte del problema y del reto, ¿no? Que es difícil de decir, no siempre queda claro, ¿no? Por eso a veces agencia con mayúscula, agencia con minúscula o resistencia con mayúscula o minúscula para diferenciar, ¿no? Que no siempre estamos seguros si es una voluntad, ¿no? Como entendemos como seres humanos, ¿no? Pero creo que ese es también el punto, ¿no? De los Human Animal Studies, que empezamos a entender que hay otro tipo de agencias que no funcionan exactamente como lo entendemos con nosotros, ¿no? Creo que ese es el punto, ¿no? Muchas veces es más resistencia que agencia puede ser. El tema de los animales en la ciudad es un gran tema, ¿no? Que hoy no he hablado de eso, pero se ha trabajado muchísimo ya, ¿no? El papel de los caballos en la ciudad, el papel de los perros, ¿no? Y de las vacas, de los mataderos, incluso de las pestas, ¿no? Pests, como dice, de los animales nocivos, etcétera, ¿no? Es un gran tema y hay consenso. Los animales han contribuido de manera significativa a cómo está nuestra ciudad hoy en día, ¿no? Eso es cierto y agradezco la propuesta de la normativa de los leyes, ¿no? Que regulan nuestra convivencia o nuestro tratamiento de los animales. Eso es otra fuente importante, creo. Gracias. Jo només per respondre ràpidament, jo no faria diferència entre agència conscient o inconscient, no? Penso realment en aquesta capacitat per l'acció i fins i tot quan l'Oliver parlava dels objectes, doncs també la capacitat que pot tenir, diguem-ne, un objecte del que nosaltres farem amb ell, no? Com ens pot interpel·lar i com això genera també una agència en relació, no? A aquest objecte. Després que aquesta acció tingui motivacions, o sigui, més de voluntat pròpia o que, en fi, inconscients, per utilitzar aquest terme, jo no faria la diferència. Pues nada, pues